encenem les torres, les talaies i els talaiots amb fum de dia i foc de nit, per dir que no volem més víctimes a la Mediterrània. Per dir que a Menorca volem ser un port segur i terra d'acollida per totes aquelles persones que creuen al nostre mar. Perquè totes i tots som, o podem ser, en qualque moment de la nostra existència, persones migrants. En moments de foscor, l'encesa de les talaies i talaiots és un punt de llum i esperança. És per això que des d'aquestes talaies demanem solidaritat, esperança i llum.